Hola, bon dia. Comencem. Benvingudes i benvinguts. Es col·loqui sobre la identitat dels valencians d'origen sarauí. Us presento en primer lloc a la meva esquerra, Ima Ibrahim Bashir Rimam. Bona tarda. És de Quatretonda. Sí, sí. Va estudiar, és llicenciat en Biologia per la Universitat de València, després ha fet experiències per diverses universitats de l'estat espanyol. A continuació tenim Java, Java de Sao Delgado. Ella estudia el doble grau de Dret i Ciències de l'Administració, Ciències Polítiques de l'Administració a la Universitat de València i és de la Pobla Llarga. I a continuació tenim Ahmed Mohamed Saler, que és de la Llosa de Ranes i va estudiar el grau de Finances i Comptabilitat i després el màster en Política Econòmica i Economia Pública a la nostra universitat. Hola, bon dia. Bé, si voleu comencem, comenceu vosaltres, feu un poc una explicació de com va ser la vostra arribada a la com va ser la vostra infantesa, la vostra adolescència, sí, a partir d'ahí anem obrint el tema de la cultura. Bona vesprada. En primer lloc, pues, agrair l'assistència de tots vosaltres i la participació. Crec que són activitats molt xules que ens permeteixen intercanviar punts de vista i compartir experiències, no? Que jo crec que al final, pues, és un poc de lo que ens fa grans. Com bé ha dit, actualment estudia Dret i Ciències Polítiques a la Universitat de València, l'error o la màgia dels dobles graus, i res, vaig arribar a la Pobla quan tenia 4 anys. És un poc diferent a lo millor a lo que escoltareu d'Ahmed i d'Ibrahim, perquè jo no vaig passar per el meravellós programa de vacances en Pau, jo tenia tinc un soplo al cor, vull dir, algo totalment controlat i rutinari, així, però que fa 17-18 anys als campaments, donades les condicions de vida, suposava un problema. Aleshores vaig vindre amb ma mare, ma mare va estar així, estàvem amb la família de Montio Biològic, que ja estava així, i al pas del temps i gràcies a les relacions que s'estableixen en els pobles menuts passarem a viure a la casa on estic jo i els que consideren els meus pares, no? I tindrem temps de debatre, però jo sempre he dit, ara ja no queda tan bé, però quan era xicoteta sí deia que tenia dos pares i dos mares, no? Perquè realment és el que sent. Uns en donaren la vida, però altres des dels 4 anys, pues, com es podeu imaginar, pues m'he criat amb ells i són els meus pares. Lo típic d'un poble valencià, si és que, vull dir, fallera, molt fallera, músic, de la banda de la Pobla, escola pública en valencià tota la vida, fins que vaig arribar a la universitat i per temes de grups i de matrícules, pues, estudio en castellà, però vamos, que cap problema. No sé, he intentat formar-me en idiomes i actualment pues, treballo com crec que el 80% dels estudiants i estudie i pues, no sé, i participo en la causa sagrau i en mis ratos libres i si és que en tinc algun i ja està, intento aportar el meu granet d'arena des del que crec que és important, que és una perspectiva com la del dret, una perspectiva jurídica que crec que ara mateixa pues, els que seguim un poc del conflicte, crec que ara és un món i un escenari que tenim a batallar. He estat a Ginebra, he estat a diferents conferències en el Sahara i amb juristes que traten el tema. Ja ves, com a presentació ja està bé, no? Bueno, jo sóc Ahmed Mohamed, vaig arribar a l'estat espanyol en el 98. També, al igual que és Java, en aquest cas, jo tampoc vaig participar en el programa de vacances en Pau. Jo també l'he deixat.
Amén. Jo també estic, jo estava de menut, malalt del cor, tenia una, bueno, tenia una vena oberta dins del cor i tal, que era una operació que allà pues, no es podia fer, òbviament, i així en l'estat espanyol només ho feien en aquest moment que l'Hospital La Paz de Madrid. I la primera instància que vaig tindre ací a Espanya va ser en l'Hospital, bueno, en Madrid. Després ja me vaig mudar a Salamanca, on estava amb ma mare, bueno, vaig venir amb ma mare, no m'ho contar. En Salamanca estaré amb ma mare amb una parella major, estarem amb ells durant un parell d'anys i després ja me vaig traslladar a València, que estava amb un tio biològic i estaré visquent amb ell i també estaré en el que era la casa de malalts de Requena, que era una casa de malalts saharauis que hi havia abans que estava en Requena. I, per, i a partir del 2000 vaig trobar una família espanyola en la qual vaig mantenir una relació amb ells i tal. I a partir d'ahir pues, em vaig criar en la Llosa de Ranes, vaig cursar tota la primària a l'institut i després me traslladar-se a València a viure perquè la Llosa de Ranes a València pues, hi havia un trecho, hi ha un trec, hi ha molt d'espai d'ahir. I estaré així pues, al principi amb la meva família, perquè sempre ha tingut família saharaui així en València, sempre ha tingut els meus tios, el meu germà, i estaré pues, els dos primers anys vivint amb ells. I ja després vaig continuar el camí sol, un poquet, i bueno, vaig estudiar el grau de Finances i Comptabilitat, després, i després vaig fer el màster en Política Econòmica i Economia Pública. I actualment pues, compagine treballs de, en treball d'hostaleria amb activitats d'economia social i algunes xicotetes activitats en altres àmbits. I també en la causa saharaui. Pol Ibra i jo estiguem fent un programa de ràdio sobre el Sahara i bueno, ahí anem. I així. Gràcies. Jo començaré dient una popularitat. Per exemple, Sahaba ha estudiat dret i està utilitzant el seu coneixement per la causa saharaui. Ahmed ha estudiat economia i Ahmed es dedica, no ho ha dit, però es dedica en els seus, temps lliures a rastrejar, o sigui, a anar darrere les empreses particulars que actuen o financin o expolien o fan qualsevol activitat il·legal, segons el dret internacional i segons les reiterades resolucions de la ONU, amb recursos naturals del Sàhara Occidental. I ho fa en col·laboració amb una institució que se diu Western Sahara Resource Watch, que és un institut d'observació a l'expoli dels recursos naturals saharauis. El Sahara fa el mateix, però des del punt de vista jurídic. I jo, els meus coneixements són, a part de la biologia, que poc se pot fer en un desert, són també de periodisme, que estic acabant allà, doncs el que faig és, doncs, els meus coneixements de comunicació els poso a disposició de la Corte Saharaui, és el que acaba de comentar Ahmed, que entre els dos i una companya meua, i Sahaba també l'ho hem proposat i també quan estigui en possible participarà, i altra gent, tipo un col·lectiu que se diu Equip Media, que és un col·lectiu de periodistes i activistes saharauis que viuen en els territoris ocupats i que estan perseguits, empresonats, apallissats i que de dos per tres tenim noves notícies sobre maltractament i violacions de drets humans amb ells. També col·laborem per a pues, donar visibilitat, donar veu a la causa saharaui. Dit això, ja torno a el que és el guió. Jo, a diferència d'ells dos, sí que vaig vindre per programa de vacances en pau, però en un afegit. El programa de vacances en pau se va fer a xiquets entre 8 i 12 anys. Són xiquets petitets i que no poden suportar aquestes temperatures en els mesos de juliol i agost. Entonces, es porten per aquí, es passen dos mesos amb una família, van a la piscina, el que és un altre món, disfruten una miqueta i s'obliden del que és el calor del desert. I una vegada acabat l'estiu, pues, tornen la seva realitat. Jo ja l'havia consumit tot i l'any just abans de venir i quedar-me aquí vaig decidir inscriure'm a la llista que el col·legi posa a disposició de tots els alumnes que volen anar a estudiar fora. I em vaig inscriure finalment a Cuba. Jo tenia molt clar que al Sàhara, al desert d'Argèlia on vivim tots els refugiats, no tinc res que fer. I això ho vaig decidir en 10-11 anys que jo tenia que marxar d'ahir. I això mateix estiu, per qüestions de salut també, igual que ells,
me van inscriure a les llistes de vindre aquí a Espanya. I venia a quedar-me un altre estiu i intentar resoldre els problemes de salut amb la família en la que havia estat, que era una família de Menorca. Resulta que quan estàvem en l'aeroport, l'avió que anava a Menorca no va arribar i ens van ficar en un avió a València. I vam arribar aquí a València i resulta que hi havia 10 xiquets que se'n tenien que anar a Menorca, que no tenen avió i no hi ha vol d'aquí a Menorca i se'n tenien que quedar en València. Una altra casualitat és que hi havia una dona en un poble perdut del centre de València que va dir: jo no vull cap xiquet perquè no tinc temps, però que si en sobra alguno... I la dona que va i va emocionar ja la comida de xiquets saharauis en el meu poble va dir: home, no sol sobrar, però que si sobra pues ja te cridarem. I vam quedar aquesta nit i vam dir: com mira, que no hi hagi 10 xiquets, vols algú, no? Un i mig, no? I la que a dia d'avui és ma mare, la que m'ha criat, la que m'ha educat, la que m'ha fet créixer, m'ha donat una educació superior, la que s'ha matat. Lola, doncs això, va acceptar i em va acollir. I vaig anar a casa seva per una casualitat de la vida. I ja està, dia d'avui, 20 anys després. Vivia en un poble, en Codetonda, el poble amb més mestres per metre quadrat, se parla valencià d'una de les millors maneres possibles. És imperdonable que en un mes, en Codetonda, no puguis aprendre valencià i utilitzar-lo com el teu dial, o sigui, com la teva llengua vehicular, la teva llengua materna. I d'ahir a l'institut, a Migani, no és el millor poble del món, però bueno, és bé, és també per aquí. Tu eres de Migani? No, però tu no. Tu eres de Migani? Tu eres Manxuda? Jo és Manxuda, què passa? Tot bé, eh? Migani, l'institut... De categoria. I això, després de l'institut, a Benigani, em vaig anar aquí, a València, a estudiar biologia, una idea superromàntica, en una època en què la investigació científica no estava tan mal vista, ni se detallava, ni se... Tot bé, tu fes biologia, que tindràs un futur. Vaig acabar, vaig començar un màster a la Universitat de Còrdoba, i ahir em vaig adonar que les coses havien canviat i que en l'estat de la investigació científica en aquest país no fomentava una ocupació immediata, ni molt menys una cura profunda dels professionals de la investigació, i m'ho vaig haver de deixar a mitges. I d'ahir em vaig passar a la comunicació i avui estic amb Pedro i amb Pilar, que són els meus alumnes del taller de llengua i cultura àrab, tots els dies aquí donant guerra. Això és tot. Bé, està molt bé com a introducció. Si us sembla, si voleu fer alguna pregunta, si no, disparo un parell. I m'agradaria que comentareu si heu sentit alguna vegada discriminació, xenofòbia, homofòbia, alguna cosa així, i en quines circumstàncies s'ha produït, si és el cas. I també la part positiva, com vos ha beneficiat el fet de tindre dues cultures, o no vos ha beneficiat d'això que vos han presentat lleu. Com ho viscut això, no? Aquesta diferència. A veure, jo crec que te beneficia perquè tu aprens a que te beneficie. Vull dir, d'entrada no te beneficia en res, perquè jo no sé si a vosaltres dos vos ha passat, però jo va arribar a un punt de la meva vida en el que havia vingut en 4 anys, n'havia complit 9, no havia tornat als campaments, ara sí que n'hi ha WhatsApp, però quan jo tenia 9 anys, ma mare anava a Rabuni, que és la ciutat administrativa, una volta al mes, per a poder cridar-me. Vull dir, jo vaig perdre la llengua, absolutament. Vull dir, ara, a dies d'avui, tinc un accent que té morts, perquè no he recuperat al 100% la llengua, i jo no entenia ma mare, més enllà d'estic bé, vaig a escola i poca cosa més, no? Entonces jo crec que a la llarga sí que té benefici perquè aprens a prendre-li partit, a dir, bueno, pues jo ho tinc que aprofitar, és la realitat que m'ha tocat viure i vaig a intentar gaudir dels beneficis d'una i dels beneficis de l'altra, i saber que vull quedar-me i que puc renunciar, no?
però jo crec que això és un procés, no sé si vosaltres ho compartireu, però jo crec que és un procés, però que jo va arribar un moment que dia Sahrauí de què? O si tot el meu entorn és valencià, jo parlo valencià, jo me vaig veure en 10 anys al mig dels campaments, no entenia ningú, tot el món me dia que si Espanya, que si no sé què, que si no sé quantos, era fotre, jo que vaig així. Vull dir, si és que no hi ha res, vull dir, no hi ha res que m'unisca així, vull dir, jo no vull que anàvem a casa a passar l'estiu a la piscina i a parlar valencià. Vull dir, perquè, claro, tens 10 anys i... Claro, vaig tindre molt xicoteta, en ma casa sóc la xicoteta de 4 germans, els meus germans són molt majors, estic a sol... Vull dir, era un entorn al que jo m'havia habituat i tot era estrany. També és que sahrauis són complicats i tampoc és que siga la societat més sensible del món, vull dir, ja tindrem temps, no? Però és com... A tu t'han deixat així i tu en 10 anys has de saber que el teu lloc està així, per molt que tu te'n vagis lluny, tu sempre tornes i has d'estar així, o sigui, el temps que estàs així, has d'estar així i tens que aprendre a estar així, no? Doncs jo crec que això costa. En quant a algun tipus de discriminació, jo crec que dels pobles dels que venim és molt complicat. Per què? Perquè eres un xiquet, en el meu cas negret, que ve d'Àfrica, vull dir, el sentiment paternalista, protector de tot el poble, de, ai, doncs la xiqueta, però Ricardo Serena té una xiqueta i mira que bonica, és com si perquè fores negra no pogués ser bonica, vull dir, totes aquestes coses de poble, no? Entonces jo crec que això és, vull dir, doncs et porten un poquet en algodonets, no? Però sí que és de veres que ja quan la gent creix, vull dir, jo tinc un entorn d'amics de tota la vida, una quadrilla d'amics de tota la vida, no? La típica quadrilla de poble que quan te'l fas major soles veus en festes del poble, doncs aquesta quadrilla del poble. I és com, i clar, doncs te fas el major, comences a estudiar polítiques, intentes treure algun tema de conversació més enllà de qui s'ha casat o qui està embarassada, temes així, no, banals, i és com, ja no, jo, però mira, jo no sóc racista perquè mira, perquè tu eres amiga meva, i és com, anem a veure, o... No, tal, és que no passa res, perquè, claro, si venen i s'integren, perquè mira tu, i és com, anem a veure, que m'acceptes que jo m'assente al teu costat a sopar, o que jo m'assente d'enfront de la taula de la falla, no significa que no sigui racista. Saps? Entonces, jo crec que és més probable ara que quan som menuts, no? O a lo millor és que tampoc tenim la capacitat de... Però jo no recordo ningú episodi així, no. Sí que recordo més xocs meus, però perquè jo he sigut més bèstia. Jo sí que recordo més xocs d'anar a la meva germana, no, però més major. Teta, teta, és que jo no sóc negra, sóc marró. Vull dir, coses de paranoies així, no, meu, és que alguna experiència així, no. Jo no. Ara sí, però perquè la gent, doncs és com... A veure, el que és viure entre dues cultures, jo, des del meu punt de vista, ho he portat tan bé com, no sé, com altra gent. També el tindre ser una família sahraui en València i estar en el poble i tindre que compaginar les coses i que tu també, a vegades, pues, no t'avellis, no t'interessa, no tens ganes, potser no tens ganes d'estar en uns, no tens ganes d'estar en els altres, és un... Des del meu punt de vista m'ha sigut un poc complicat aquesta experiència. També la, i després la de tindre una família escampant més de refugiats. Això és un altre tema. I això és un altre tema que també és el que comentes, claro, moltes vegades, que tu arribes ahir, tu te tires, jo que vaig vindre a Espanya en 4 anys, i, bueno, sí que vaig tornar a escampaments i tal, però em vaig tirar com 8 o 9 anys sense tornar, que sí que anava a casa del meu germà i tal, i era com tornar. Anava als campaments i tenia que ser de la forma que diuen ells. I a mi aquest xoc no m'ha agradat mai. El tindre que portar, diguem, un estil de vida que jo dic, però per què? Jo m'ha criat així, no sé quantos,
i arribes allà i dius, pues mira, jo podré intentar adaptar-me en la medida de lo possible, però no vaig a continuar més. També penses per altra vegada, són dos mesos, aguantes i quan te'n tornes fas el que et dona la gana. I això pues, ho vas, és una forma d'anar portant-ho millor. A veure, començaré per el que és el conflicte cultural en el meu cas particular. Per exemple, jo tinc una mare valenciana, Lola, que és catecista, que ha donat catequesis a tots els meus amics del poble. Llavors és, diguem, molt religiosa cristiana. I tinc una mare saharaui, musulmana, també molt recta, molt religiosa. Llavors jo, en el sentit de on he trobat un conflicte directe i clar, és en sentit religiós. Jo, des d'un moment inicial, i veient com estaven les coses, no he tingut mai un sentiment propi de religió, no he comulgat mai en ningun tipus de religió. Però el protocol era que jo, com a fill d'un musulmà, tenia que resar. Doncs només vaig arribar aquí, m'ho vaig poder dir, van de damunt, m'ho vaig llevar d'immediat. I mantenc una línia molt atea. Llavors un dia estava en casa, visitant a ma mare, la d'aquí, que està en Córdoba, i veu que arriba el moment de resar i ella resa i jo no rese. I me fa aixecar-me i me diu, has de resar. I jo li dic, anem a veure, jo rese per a tu o per a Déu? Si rese per a Déu, ja és una cosa entre ell i jo. Ja parlaré jo amb ell i li diré que pues, ara mateix no me ve bé, més tard, ja està. Si és per a tu, jo m'alce i rese ara mateixa. I des d'aquest moment, ma mare no va tornar a dir res sobre això. Jo porto tatuatges, i el tatuatge és una cosa que segons la... Més la tradició, més que la religió, és una manera d'embrutar la cosa del cos que no te pertany a tu, sinó a Déu. Bueno, doncs des del primer moment que vaig arribar al Sàhara, els meus pares van veure que porta tatuatges i ho van acceptar i ja està. I no van dir res. Jo ara mateix tinc una parella valenciana. Porten ella 3 anys i l'any, i li vaig comentar als meus pares, vaig dir, jo tinc una parella valenciana i la meva vida vull fer al seu costat, i és algo en lo que o accepteu o tampoc tenim res que parlar, perquè és la vida que vull dur. I no hem dit absolutament res. Què vull dir? En això hi ha, per part d'alguns membres de la societat, una confrontació brutal, un desig d'excluir-te de la societat si no comulgues, i per part d'altres, pues, hi ha tolerància o ja simplement, pues, mira, faig que no ho veig i ja està. Els xocs culturals en aquest sentit, tots els que vulguis, i traumes en aquest sentit, et puc contar tot el dia. Però no és l'objectiu. En quant a episodis de discriminació, com dius, Eva, quan eres petit, no és que no n'hi hagi, és que li dones menys importància. I més que estàs en un ambient en el que el que has d'intentar és tenir recolzament, sentir-te protegit, sentir-te envoltat de gent. Entonces no hi dono tanta importància al fet de que se solte un comentari de jo no soc racista, però jo no soc masclista, però, i coses així. Jo sí que ho he viscut des de ben petit, episodis de discriminació per qualsevol tipus, però conforme he anat avançant en el temps i conforme he anat allunyant-me de la idea de que és saharaui i és originari d'Àfrica, la gent no li ha donat cap importància. Per què? Perquè jo he tingut la peculiaritat de que no pareixia tan saharaui o tan Àfrica. Llavors és com, ho tolere. Però un dia, és que me'n recordaré sempre, anava amb un cosí meu que se pareix molt a Ahmed, que és així, més escuret de pell, i porta el moño afro, o sigui, és àfrica, dius, és àfrica. I anàvem per ell en una orquestra, ens presentem davant de la barra, i hi ha un xic mirant-lo i comença a dir-li, pues, de tot, en plan negre, ves-te'n a tot país, no sé què. I jo me fique per davant, com preguntar-li què està dient. I me diu, jo amb tu no m'estic clavant en ell, perquè és negre. I, home, pues, és cosí meu, o sigui, és cosí germà meu. A ell toca ser una miqueta més fosc i jo una miqueta menys, però som de la mateixa família. I tu eres... O sigui, la gent al final no és tan conscient de contra qui estàs en racista. Perquè al final el meu cosí parla millor que jo valencià. Està més integrat aquí en València que jo. Contra qui estàs? O sigui, per què te posiciones contra una persona per seu color si al final no saps res? No saps res d'ell. Jo sí que ho he viscut de ben petit, ho he sabut, bueno, tolerar, ho he sabut fer endavant, però no ha sigut fàcil. Una altra cosa és la discriminació positiva. Jo això és una cosa que estic fart. Jo quan dic soc saharaui, se desperta un sentiment de paternalisme a dins de la gent. Ai, pobre, què vos ha passat 40 anys esperant? Que jo ja... Que retirada, que llets...
que me cansa, al final cansa, per què? Pues perquè vaig a classe i dic a un professor, me diu un professor, has de fer un treball. I dic, vale, sobre què? Pues un any, ja que eres saharaui, però és sobre el Sahara. 4 anys de carrera fent treball sobre el Sahara. Que dius, no està mal, per què? Pues perquè controla el tema bastant bé. Però no per decisió pròpia, jo volia fer altres coses, pues ho juro, volia fer altres coses, pues no, sobre el Sahara. I quan intento explicar, en plan, home, jo és que he fet moltes coses sobre el Sahara, m'agradaria fer un altre tema. Pues jo què sé, és que lo tienes a huevo, és que tienes los contactos. Pues anem, apliquem. Entonces, al final va haver un moment en el que jo vaig decidir deixar de dir-ho. Me vaig amagar, vaig d'un pseudònim que no et donava a entendre que eres àrab o eres saharaui. I al final te sents culpable, per què? Perquè estàs intentant ocultar la teva identitat, però no per fugir de la identitat, sinó per fugir d'una pressió que per a ells és positiva, però per a mi és de... Al final no sé si estàs valorant el meu treball o simplement estàs afavorint-me perquè sóc saharaui, per el pobret, per aquest sentiment de pues eso, hay que cuidarlos, son especial. Pues no, yo soy un profesional, me he criado aquí y voy que valores el meu treball, la meva forma de hacerles cosas. Jo crec, no, simplement, per si no hi ha bé, que jo crec que és molt interessant el que has dit de que moltes vegades, oi, tens que estar molt dins de la societat saharaui, però moltes vegades és més tema de tradició cultural que de religió. Perquè la religió, sí, som musulmans, vull dir, està ahí tot correcte, tot bé, però és més la idiosincràsia com a societat que tenim punyet, el que comentàvem abans dels 3 tests, no? Protocolàriament dels 3 tests, i ni te s'ocorrisca fer 2 tests i anar-te'n perquè ja, vamos, desheredat. Vull dir, és més tota aquesta parsimònia com a societat que tenim que la religió. A mi me fascina, perquè vull dir, no té cap sentit, però... Ahí está. Jo volia, bueno, primer de tot dir-vos que me sembla que sou unes persones molt, molt valentes, només per estar aquí i contar-nos tot el que... I, bueno, jo soc professora d'aquesta universitat, he viatjat a campaments, a Esmara, amb un grupet d'universitaris durant 3 anys, hem estat ahí, m'he portat a les 3 meues filles, he participat en el programa de vacances en Pau i he tingut a 2 xiquetes en ma casa durant l'estiu. I, bueno, us conec perquè he coincidit amb vosaltres, clar, vosaltres no me podeu reconèixer, però sí que he coincidit amb vosaltres a tu en Rusafa, en una cosa que farem d'un acte saharaui. Va vindre la... de l'Ajuntament, una... Neus Fàbrega? Sí, Neus. Ah, sí que estàs així. Sí, estava en un bar de Rusafa, ja tu en la Facultat d'Econòmiques, bueno, allò de la cooperació, i crec que amb tu també... Bueno, total, que, bueno, més o menys conec el tema i la situació, i de veritat que jo en el que he viscut amb els xiquets que venen en vacances en Pau, que ja s'han fet grans, que me digueren que sí, que volien vindre a estudiar ací, a la universitat, a l'institut, i les meues filles que no comprenen per què van dir això i després se tornen i no volen vindre. I clar, és que tenim un problema, bueno, no un problema, una situació que és prou difícil de, en el vostre cas me referís, de que clar, esteu entre 2 cultures i jo no sé com... perquè el que digueu vosaltres ho feu prou bé, perquè ja, clar, jo pensé, és que si esta xiqueta ve ací a estudiar, perquè ja volia estudiar Medicina i volia estudiar... Si ve ací a estudiar la Medicina ja... És que era ací. Sí. És que era ací. I per a tornar, perquè vosaltres heu dit que sí que heu tornat a campaments. És que si torna a campaments, ella, pensé jo, es posa a tindre fills i... O què penseu vosaltres? Jo crec que no és fàcil, vull dir, perquè nosaltres vinguerem molt menuts, però jo ho dic perquè jo tinc germans, o sigui, els meus germans biològics són molt menuts i jo he tingut de tot. La meva germana va vindre un estiu i va dir que ací ja no venia més. Vull dir, més fàcil, jo tinc un germà ací, jo en la meva família encantada que haver estat ací, un tio, però vull dir, ella va dir que no volia estar ací i ja està. En canvi, el meu germà va vindre els 5 anys que li tocaven de vacances en Pau, l'última família li va oferir quedar-se
i era totalment lliure, vull dir, els meus pares ja havien tingut l'experiència amb mi, ja sabien, no era nou, no, tot el que podia vindre després ja ho sabien. I el meu germà va dir que no, i jo, clar, jo d'una mala llet, vull dir, jo tinc molt mala llet, i jo d'una mala llet, el xiquet este veig tu, si no podria estudiar, bueno, jo, un drama. I quan vaig arribar allí, me vaig assentar, dic, anem a veure el de Càntaro, perquè, dia, perquè no, perquè jo així, encara que el nivell educatiu s'hi va, perquè era, ara ja s'ha fet més fàcil, no? Però és molt sensat i era un xiquet amb les idees molt clares. I jo li dia, però anem a veure. I ell me dia, és que encara que així el nivell educatiu siga més baixet, així me sent jo, i així és el meu entorn, i està... Perquè clar, també hem de tindre en compte que no és fàcil estar tu així, sí, i la família a l'escampament. Vull dir, i jo que tinc germans menuts, i que caiguen mals, i ta mare, pues no tinc medicines, pues amoxicilina no n'hi ha en el dispensari, pues no sé què, pues no sé quantos, i tu veus una farmàcia a cada cantó, i és com ajudit, vull dir, que no és una situació fàcil, que encara que nosaltres ho relativisem perquè ja estem així i estem posats a aquesta situació, jo crec que no és fàcil i que moltes vegades, encara que siga des de la bona voluntat de les famílies, perquè jo sí que he participat en alguna jornada de formació a les famílies acollidores i tal, i és algo que sempre dic, de tindre en compte que aquestes personetes i aquests xiquets tenen una vida feta allí. I dir, tenen una vida, tenen un entorn, tenen unes amistats, tenen una família que no ho és tot a nivell material. Que vull dir que per quasi obrigues, t'alces de matí i tingues un grifo per llevar-te la cara, o apretes a l'interruptor i n'has callum, o puges unes escales, o tingues unes medicines, no ho és tot, perquè la carència de tindre els pares és complicat. Jo ho porto fatal, vull dir, jo me'n vaig aquest estiu, l'any passat no vaig baixar, però enguany me'n vaig dos mesos i estic que tremole, no per anar-me'n, sinó per tornar, perquè la ressaca emocional, vull dir, o sigui, la gana, ja, perquè tu tornes, però ells se queden. Jo no sé si vos passa, però jo me'n vaig molt bé, et porto un mes allí i dic, això de dos mesos se me va fer un poc llarg, però els aguantes. Però quan tornes, tornes tu i una motxilla a les esquenes. Em pot dir alguna cosa? Sí, en aquells aspectes del que tu dius, de que la xica quan torna allà, jo des del meu punt de vista, i és que en el Sàhara passa una cosa un poc estranya, que és que la societat va per un camí, que el camí està siguent en tendències molt tribals i islàmiques, però en canvi dins de cada família pues, te trobes de tot. Sí. Vull dir, i a vegades ens ajuntem uns quants i acabem discutint sobre religió. He aconseguit la banda inclusió en algunes discussions sobre religió, ahir els campaments i tal. I després te'n vas potser amb uns amics i tal i veus que passen molt del tema. Entonces això és un poc diferent. Les famílies a vegades es veuen pressionades per la societat en si. Per altra gent que li diu, però si la teua filla deuria estar així, no sé quantos. Que moltes vegades aquesta gent és la més hipòcrita que hi ha perquè conec, vull dir, en el meu cas, a la meva mare sempre li ha dit una tia meua, és que el teu fill hauria de vindre així, el teu fill està perdut, ve així, no sap resar bé, no sap parlar bé, tant no sé quantos. I aquesta senyora té dos fills, té una filla i un fill així en Espanya, i li va dir això a ma mare. Per favor, vull dir, mireu-vos l'ombric a cada un primer i després ja parlarem. Però en Safra, això falla molt. La gent és molt de mirar la teva vida, què fas, què tal, que no sé quantos... Això passa en tres impostos. La pressió social és una arma molt poderosa. Jo et parlaré del meu cas particular, perquè jo no podria generalitzar tant sobre el que és la societat saharaui, però del meu cas particular, dels meus pares. Els meus pares tenen 9 fills, 4 xiques i 5 xics. No sé si és així o és enrere, però... 4 xiques i 5 xics. Entonces, la primera chica que va tenir, la major, va tenir l'oportunitat de quedar-se així i els meus pares van dir que no. El primer xic, el major dels xics, va tenir
de quedar-se així, els meus pares van dir que sí, que això és bé. I darrere de mi ha estat el meu pare, durant els 18 anys que porta aquí, dient-me estudiar, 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 estudiar. La segona persona que va tenir voluntat de quedar-se així va ser un xic. Ell va dir que no. La quarta va ser una xica. A ella els meus pares van dir que no. Vale? Tenim dos casos de xiques que no, dos casos de xics, un que sí perquè ha volgut, que soc jo, un que no perquè no ha volgut, que és el meu germà. Arriba una altra xica, la quarta, la tercera de les xiques, i té l'oportunitat de quedar-se i els meus pares diuen que no. Però s'arrepentixen, s'emprenixen, i en un programa d'educació, el Madrasa, ell se queda. Després és un xic que té l'oportunitat de quedar-se, els meus pares diuen que sí i se queda. I a partir d'ella s'obre el meu. Però ja és tard, perquè ara ja els xics no se queden, ni xics ni xiques se queden. Ells s'emprenixen d'haver-li dit que no a dos de les seues filles, que ara s'estan, doncs una s'ha casat ja i acaba de tenir un xiquet, sí? I l'altra està desesperadíssima, perduda, per sortir d'aquesta situació en la que està paralitzant, en la que ella, per malaltia de ma mare, va tenir que paralitzar tota la seva vida per cuidar dels seus germans. Meus germans no són pocs. Entonces, què ha passat? Que als meus pares es va poder la pressió social. De les xiques no, perquè les xiques se perdran, però no és de veres. Per què? Pues perquè la xica que han tingut aquí és una xica de bé, que bueno, xica de bé què és? Que fa el que li dona la gana, que fa algo és propietari de la seva vida, però això no s'entén, normalment ja és un altre tema del que ja parlarem en la secció de feminisme quan arribi. Però bueno, entonces, és un canvi de mentalitat dels meus pares, que se veuen que van errar una decisió i bueno, la remediarem en la mesura del possible. Una altra cosa és, una vegada aquí, tot i l'educació, anem a veure si convenen i diuen que sí que volen quedar-se, després per què se'n van. Tornem als casos dels meus germans. Jo, mon pare darrere de mi tota la vida i m'estudia. I 18 anys després de vindre encara no he acabat d'estudiar. I no crec que pugui acabar perquè les ànsies de coneixement li poden a uno i avant, endavant, endavant. Però el germà meu, este, que va tenir l'oportunitat de quedar-se a Madrid, se va quedar i era un dels més llistos de casa, el que tot el món li diu oi que listo és, oi que intel·ligent, oi quina ment més meravellosa, s'ho ha cregut molt i als dos mesos d'estar aquí en Espanya et diu jo no vull estudiar més. Aquí. I decidís anar-se'n allà, als campaments, perquè ell esta vida no li aporta res. En canvi l'altre, el que va tenir l'oportunitat de quedar-se aquí i no va poder, jo me vaig currar el poder portar-lo aquí. I li dic, pues a estudiar. I als dos mesos diu que no. No és que no vull estudiar, que sí que vol estudiar, però no pot. Ara comença la circumstància de la família. Una mare, un pare, uns germans aquí, el pare no pot treballar, la mare tampoc, perquè estan malalts els dos, i algú se té que fer càrrec d'ells. Pues aquest xiquet, que jo, la meva idea per a ell, que és el que vull per a mi i és el que vull per a tots els meus germans, és que si hi haurà un futur, si estudiar o ell se pugui ser autònom, ara té que deixar tot això, i ficar-se estudiant. És algo que jo he ignorat. És algo que jo he fet, un cor de pedra, per a no veure els problemes que té ma mare, el que no puc arribar a final de mes, el que n'hi ha que pagar un alquiler. I jo ho estic ignorant per a el que jo pense que és un futur millor per a tota la família. I és que jo pugui col·locar-me bé. Tenir un sou que me dona a mi com a persona individual seguretat i que pugui mantindre a 9 germans, un pare i una mare malalts. Entonces, ell no, ell té un cor pues, per lo que sigui més sensible, no ha pogut suportar la situació i s'ha ficat a treballar per a poder mantenir-los a ells. Tenim una altra germana que també viu aquí, que s'ha quedat en el projecte Madrasa, que després, pues, per lo que sigui, no voler viure en espanyol, se'n va anar en ma mare. El mateix. Jo la idea meva és que tots els meus germans estudien, però ella viu en ma mare i mon pare, i veu la realitat de tots els dies, i veu que els meus pares necessiten una atenció. Doncs s'ha deixat d'estudiar i s'ha ficat a cuidar. Deixa el que és un projecte de futur per a ella a nivell individual i a nivell col·lectiu de la família per al bé immediat de la família, que és que els seus pares necessiten una atenció diària, constant, que jo haguera pogut fer les dues coses, sí, però jo he congelat el meu cor en aquest sentit, he fet que per a mi el més important siga poder tenir una situació, una, de nou, estadísticament, és increïble que és una persona de nou que pugui tenir una situació còmoda per a ell i per a tota la seva família. És també decisió de cadascun, ja t'he dit, sí, té voluntat dels casos de tots.
Sí, no, no, ho he comptat molt bé, que al final és una decisió personal i que no podem generalitzar les coses i que cadascú pues, té... Sí, no, no, per això... Que cadascú porta una motxilla, que tu pots dir sí, vull estudiar, però al final les circumstàncies n'hi ha que pots mantindre i compaginar i tal i qual, però n'hi ha moments que la situació pot, la situació pesa i no, i que és complicat tot, és complicat que estiguen als campaments, és complicat que estiguen així i és complicat tot. Vull dir, és tot i és una motxilla que portes tota la vida, vull dir, perquè per molt que t'assegures i que tingues un bon futur i que un bon lloc de treball, al final sempre estan ahí. I jo també conec casos de xiques de la meva edat, amigues meues que han estat així tota la vida en famílies valencianes, concretament en Castelló la Plana, en famílies que han estudiat tota la vida així, totalment integrades, i han acabat les carreres i se n'han anat. I les famílies, però és que ells se'n van i què i tal. Però és que no ho és tot. Vull dir, ja, sí. El problema està en que no entenem que no, no ho és tot un títol, no és tot tindre una formació. Que sí, que el títol no te'l lleva a ningú, però que crec que no tota la vida se sí, pot suplir per un títol. O no, tot, no, és que sí, tenia una feina molt bé, vale, però és que... I si arribaves a casa i estaves soles, o si arribaves a casa, si tenia un bon sou, però arribaves a casa i se sentia soles perquè tot el que li unia estava allà, al final és cada un mantindre sí, el seu no, al final és una decisió personal que no pot ser, jo penso que mai criticada ni... S'ha de respectar. Sí, s'ha de respectar totalment. Que també el que tu dius sutilment existeix. També existeixen famílies que decideixen d'avui a demà que les seves filles s'han de tornar i fer la vida que ells volen per a ells. També existeix, com t'acabes de dir, els meus pares s'han negat a que dos de les seves filles se quedaran aquí. Ara sempre diuen, però en el seu moment se van negar. Vull dir, existeix de tot. I tot és mirar una perspectiva que cada un fuga a través del seu coneixement i poder juzgar d'una manera una miqueta el més, diguem, escrupulosa possible. Estaves dit abans que quan anaves de xicoteta, quan vas tornar, no entenies res, no controlaves la xamia, no et comunicaves fàcilment i a més crec que també ha dit que et diuen no saps parlar. Jo no ni antes ni ara. Quin és l'ús que podeu fer de la llengua? Jo, us comuniqueu quan esteu? Jo l'any passat vaig estar 4 mesos campament. Sí que vaig aprendre i tal, però és que a mi em costa integrar-me. És que me resulta impossible. Jo vaig ahir i jo, pues, mira, ho sé molt, però soc més d'ací. I con lo que di a Ibra de els protocols del té, tal, la paciència, no, estem fent el té, tranquil, no passa res, no és que tinc que anar a operar-me de la cama, no, hasta que no fem les tres rondes no m'ho anem. Sóc molt d'aixina i a mi per això pues, em cremava molt. I 4 mesos d'aixina al final acabes en un bombo que no pots, és que jo no podia. I ma mare, no, queda't un poc més, tal, que... Estar així, estar amb vosaltres, no estàs bé jo, no, mare, no busque, no. Però a part d'aixòs rituals, no? Aixòs diferències culturals, tu pots tenir una conversa amb Hassania? En el Hassania, el que amb el temps sí que, pues, sí que és el contacte, pues sí, l'entens. Jo l'entenc, però a l'hora de parlar-lo pues, no el parlo molt bé. I també la gent no fa molt d'esforç per entendre, que també em quemava un poquet. Però, jo què sé, sí, això és com l'idioma és intentar-ho i en algun moment t'agafes. Però no sempre pots mantindre ixe hilo. De vegades en quant el talles i no saps quan te'l tornes a agafar. O millor tu tires així en València 4 o 5 mesos sense parlar amb ningú, res de Hassania, i aquests 4 o 5 mesos fas bum. Jo sí que, a dia d'avui sí que l'entenc perfectament i sí que puc tindre una conversa, sí que puc parlar. El que passa és que com sí que sé i soc conscient que tinc un accent marcat, algo que, vull dir, així no va, un poc de traumeta que se m'ha quedat, és que jo en les meves intervencions mai parlo ara. Vull dir, quan tinc alguna reunió i he tingut
pues he tingut reunions amb ministres sahrauis i tal i qual, o personal diplomàtic, jo mai parlen ara. Abans parlen anglès, però, vull dir, i és una cosa que ho dic i després dic, ostres, és java, vull dir, fes-te-ho mirar, però abans parlen anglès o abans parlen castellà que no en hasenia, però perquè sé que tinc un accent i és el que diu Ahmed, tens un accent, van a saber des del minut 1 que m'he criat més així que allí, aleshores a mi em passa un poc com al revés amb el que dic ara. Ibra antes dels treballs de la universitat, no? Entonces, jo quan he tingut un interlocutor amb qui no he tingut confiança i era hasani parlant, pues aleshores he canviat de llengua, però el que és una conversa normal d'un dia a dia sí que sóc capaç. El que passa és que jo també he tingut un altre factor que crec que és determinant i és que en el meu poble hi ha una família de sahrauis. Una mare amb els dos fills, perquè el pare va faltar fa temps, una de les filles és amiga meva, portem relativament poca edat. Aleshores, això també ha influït. Jo i ella parlem en valencià, però quan vas a sa casa, en sa mare i tal, entonces jo crec que també això és molt important, perquè, clar, jo... Vull dir, sí que va haver un període en el qual m'obligava, per a no perdre la llengua, m'obligava en el sentit de jo sempre he sentit que és ma casa, vull dir, anar allí és com si anara a ma casa, però o sigui que és de veres que potser pues, estava dues setmanes sense anar o tres setmanes sense anar, dius, ja, un ratet, i així no, pues, practiques i estàs en contacte, però tens que tindre voluntat, vull dir, al final, no? Jo crec que és... Jo, la qüestió de llengua, me recorda el que estaves dient abans, és que, per exemple, ho ha dit Saba, que ella, sa mare, tenia que anar a Rabuni. Algú ha estat en escampament de refugiats, per cert? Sí? Vale. Són diversos, són diversos, uns quants on viu la gent, i un, en particular, és on està l'administració, diguem. És a dir, no està molt lluny uns dels altres, sí que se recorreix tot el mateix dia, si vols. És Dajla. Dajla està una miqueta més lluny, que són 150 quilòmetres, que tampoc és que siga molt. Però, bueno... La cosa és que ella deia que sa mare anava una vegada més a parlar amb ella. Jo he estat aquí en Espanya des que vaig arribar al 2001 fins al 2007 sense baixar allà perquè no tenia papers. I ma mare i mon pare van estar des del dia que vaig arribar aquí fins al dia que jo em vaig anar allà al 2007 cada divendres esperant en un telèfon públic perquè jo es cridara. Tots els divendres, només sortir d'escola, els cridava durant 6 anys. Jo, aquest exercici setmanal de parlar amb els meus pares en hasenia, encara que jo tenia en el meu poble una inversió lingüística en valencià absoluta, hi havia un altre xic saharaui, però estava patint el mateix procés que jo, parlar valencià les 24 hores. Els pares valencià, la tele en valencià, l'escola en valencià, tot en valencià. I entre nosaltres parlem valencià, tal com acaba d'explicar ella. Però aquest episodi setmanal que tenien els meus pares de parlar de coses, com esteu, com estan tots, a mi sí que m'ha ajudat a no perdre aquesta llengua. Però sí que és de veres que en aquest procés de rebel·lia que jo vaig patir, en el que jo vaig intentar una miqueta allunyar-me de la meva identitat per a no ser, diguem, afavorit, per a no ser juzgat com a saharaui, no com a professional, sí que em vaig distanciar també una miqueta de la llengua. Però al final, amb tota la família per aquí, amb els episodis setmanals de parlar per telèfon, jo sí que no he pogut, no he vingut tampoc mai, perquè és la meva llengua. I és gràcies a això que jo un dia em va pegar per tornar a estudiar àrab i per el que conservava el hasenia, jo a dia d'avui puc vindre aquí a explicar-los a ells alguna cosa sobre àrab, perquè si m'ho haguera permès el perdre-lo absolutament, en això també haguera perdut tota possibilitat d'intentar recuperar un mínim d'àrab, que al final per una ferramenta de comunicació que per a mi me vindria genial. I és... Ja ho hem quedat, que agraeixo no haver renunciat. Digue'm. Sí. Parleu a voltes de Hasenia, a voltes d'ara, que ho vull explicar una miqueta més per a... Hasenia és el dialecte que nosaltres, com a saharauis, parlem al Sahara Occidental. Ara és la llengua estàndard que unís tot el món a l'arabo parlant, que no només és Mauritània, Sahara, Argelia, Túnez, Marruecos, Líbia, Egipto, sinó tot el golf persi, part d'Àsia, sud d'Àsia també, i alguns països també parlen àrab. O sigui, l'àrab que ens unís a tots, la llengua
castellana, llengua espanyola que reunís la Llatinoamèrica i la península i la part espanyola de la península ibèrica, i després dins de cada, per exemple, de cada població, tu quan vas a programar l'ordenador t'apareix castellà de Bolívia o sí, castellà d'Espanya, per dir-te. Pues és una similitud, no és exactament igual perquè són dialectes reconeguts, el de cada regió, amb les seves diferències, amb el seu percentatge de conservació en l'idioma original i el seu percentatge d'exportació i importació d'altres llengües. Per exemple, nosaltres, al ser hispanòfons, els saharauis, tenim un animalat de conceptes espanyols dins del jasení. Els marroquís, els algerís, tenen una, moltíssimes paraules de la importants del francès. Doncs cada dialecte ha estat contaminat amb la llengua de la potència colonitzadora. I és la diferència entre la de jasení. És privatiu del saharaui o és diferent de la resta de la zona? En Mauritània, o sea, és que realment saharauis i mauritans comparteixen llengua i cultura també, molts dels trets culturals, per exemple, la manera de fer les bodes o totes aquestes excentricitats com a societat. Això ho compartim. Les inquietuds lingüístiques, culturals, tradicionals, històriques, entre saharauis i mauritans, que entre saharauis i marroquins. Correcte. Moltíssimes més. O sigui, és que és abismal la diferència. Seria més lògic que Mauritània haguera envaït el Sàhara i se n'haguera quedat com a part del seu territori que el que està passant ara. L'estratègia va ser així en el 76. En el 75 l'estratègia va ser de quan es firmaren els acords tripartits de Madrid, Marroc va cedir a Mauritània la meitat del territori amb aquesta intencionalitat, el que també estaguera distribuïda un poc més el Sàhara. I ho haguera fet, si no haguera sigut que li van pegar un cop d'estat en el 79. Però és com? A Mauritània. Mauritània va rebre un cop d'estat i se'n va anar de la guerra. Tots més o menys esteu posats en la història del Nil. No. Fer una pregunta per contextualitzar. Per dir, tots esteu més o menys posicionats en el que és la història del Sàhara, més o menys el que va passar? Sí, la majoria, de fer hi algun no. Fem un resum ràpid. Vale, pues la pregunta, fem un resumet ràpid. Sí, no, perdoneu la meva ignorància, però és que la meva companya és filòloga àrab, és d'ací de Granada, i ella a la universitat va rebre Fusha. Arabia Fusha és dir àrab clàssic, o sigui, és el nom de la llengua. Arabia Fusha, àrab clàssic, per diferenciar-lo del àrab, diguem, de cada país, del dialecte de cada país. Clar, i és que el problema que diu ella és que després ella va al Marroc o va inventant res. Clar que no. No estan parlant en àrab, estan parlant en seu dialecte. Però seria més interessant que ensenyassin en català. Però no, seria com estudiar el català de les homilies d'Organyà. Sí, en què podries parlar? Si t'aprendries això, aprengueries això. No, és que després em diu que riuen sempre d'ella. Seria com la base, no? El problema quin és? El problema és que tu no pots pretendre aprendre més un dialecte quan la llengua comú és que tota persona, pressuposem, tota persona que parla un dialecte és capaç d'extrapolar el dialecte a la llengua mare. En canvi, si tu aprens soles el dialecte, com a nou parlant, no com a parlant natiu, te serà molt complicat com el cas d'una altra persona que parla un dialecte totalment diferent. En canvi, si tu tens en comú la llengua base, l'àrab, tu, suposem, tu pots comunicar-te amb totes les persones que parlen l'àrab. Per què? Perquè el sistema de comunicació de tots els països, en major o menor mesura, utilitza l'àrab fusha. Tot el sistema de comunicació, tot el sistema educatiu de tots els països que parla àrab utilitza l'àrabia fusha. Entonces, qui no el parla, és un cas molt estrany, però sí que és diferent que en el seu dia a dia utilitza el dialecte. Per anar a comprar no utilitzarà l'àrabia fusha, perquè entre el tender o jo... Però per a dirigir-te a una institució, per a rebre informació de la televisió, dels periòdics, per anar a classe, tot en àrabia fusha. Això anava a dir que sí, estem tots posicionats. Hem de fer un resum ràpidet i me perdoneu que sigui tan ràpid. Ah, bueno, això ja ho veuràs. Ahmed és la persona que més sap de tot això, així que siguis breu i ràpid. 5 minuts. Per mi no estic.
sobretot centrat en lo que és la colonització, la guerra i el dia. Val, doncs a veure, el Sacre estava colonitzat per Espanya fins al 75. En el 75 el caudillo se'n va a l'altre barri i en Espanya està un poc inestable i el que fa és vendre els sacres. Firmen els acords tripartitos de Madrid, que el firmaren en novembre del 75. I ahí participa Marroc, Mauritània i Espanya. I va ser com una venda, que això és il·legal completament. Tu, en el que era el procés de descolonització de la ONU, s'obligava a realitzar un procés per a poder descolonitzar-lo. El Sahara ens podia fer com una venda com si vingués en un cotxe. I arran d'ahir, el Sahara, des d'un punt de vista jurídic internacional, està que no s'ha independitzat, no s'ha acabat el procés, es té que realitzar un referèndum d'autodeterminació, però per una altra banda tenim que Marroc és la potència ocupant de facto, ja que va invadir el que va ser la costa oest del Sahara, que és on estan els recursos naturals, com és el fosfats, indicis de petroli, pesca i tal. Per una altra banda, a part d'això, uns anys abans es va crear el Frente Polisario, que és un front que aglutinava diferents ideologies dins de lo que és la cultura sahraui. Hi havia gent de Mauritània, del Sahara i del sud de Marroc que volien un Sahara independent, ja que les fronteres, com són línies rectes, mai s'ha establit, no s'ha fet mai ninguna separació, i ahí hi ha famílies i tal. El que passa que sí que dins de lo que és el consens d'aquesta gent volien un Sahara independent per a ells. I van començar fluixets, però van anar agafant força i es van plantar com una alternativa a lo que seria la invasió marroquí. I eren, des del punt de vista de la ONU, el verdader representant del poble sahraui. Són. El verdader representant del sahraui. He dit, eren perquè en el 75 la ONU ho va reconèixer a Xina, en una visita que va fer oficial. I a dia d'avui també. I arrel d'ahir, dels acords tripartitos de Madrid, el Frente Polisario s'enfronta per dos fronts, uno que és contra Marroc i l'altre que és contra Mauritània. Però Mauritània el 79 té que abandonar la guerra per problemes interns, i els sahrauis en aquest moment, Marroc no va portar ninguna invasió pacífica, va ser una invasió militar. Es van bombardejar en napalm i fòsfor blanc a la gent, i la població es va haver de refugiar a Argèlia buscant un lloc més segur. I per això en Argèlia és on s'ha establert el camp de refugiats de Tindouf. I Marroc el que va fer durant la guerra va ser construir un mur que separa el territori per la meitat. Ells s'han quedat la part que els interessa i el Frente Polisario s'ha quedat l'altra. I en el 91, que va ser més o menys quan es va acabar el mur, es va firmar l'acord de pau entre els dos per aportar un procés de descolonització, acabar-lo, que és el referèndum d'autodeterminació, que es va prometre que es faria el 91 i que a dia d'avui no s'ha fet. I no s'ha fet perquè països com són França, Estats Units, estan bloquejant-lo cada dos per tres, sobretot França, Estats Units està que quan interessa el bloqueig i quan no diu res, i no s'ha aconseguit. Jo l'únic que destacaria és que en el 91, per a firmar els acords de pau, s'estableix la MINUSO, la missió de Nacions Unides per al referèndum en el Sahara Occidental, que és l'única missió de Nacions Unides que a dia d'avui continua sense vigilància en drets humans. Un últim detall que menciona sobre la història. La situació actual se prolonga, entre altres coses, per un tema tan peculiar com el pulpo que mengem aquí, el porc que mengem aquí a València. El porc que se menja aquí, en tota Espanya, o la major part del porc, ve de Galícia, d'origen gallec, però no realment replegat ahir. Ve d'aigües saharauis. Això com és possible? Un pacte que s'ha firmat entre la monarquia marroquí i entre la Unió Europea, en el que una comissió independent entre... Sí. Què dic? No, però és que lo de l'acord és per les fotos de pesca de cada visitar, sí, involucraria també el pol, però el pol... Sí, però és un altre exemple. Pensant que no hi ha un cap de nou,
escolteu, això que és un exemple, l'exemple més proper del pol que coneguem, que és tan, tan reconegut el pol galè, no sap fer anècdota, i tirem endavant. La cosa és que... La cosa és que a dia d'avui una de les principals activitats que mantenen bloquejada la situació és l'activitat econòmica. És tal, hi ha un 90% del peix que s'exporta de Marrocs que ve d'aigua del Saharaui. Llavors, a la Unió Europea, a tots els països, 27, els interessa tenir un acord econòmic entre els dos països. Si no hi haguera aquesta quantitat de peix que arriba des de Marrocos, que si mireu qualsevol etiquetat de Mercadona fica un peix d'origen marroquí i en veritat és peix d'origen saharaui, no marroquí, perquè Marrocos les reserves de pesca no existissin quasi, o sigui, no sé si serà un 5% el que se pesca a Marroc i és originari de Marroc. La resta és saharaui. Entonces, com és possible que 27 països de la Unió Europea se beneficien econòmicament d'una situació i després decidisquen a recolzar l'altra part? No serà mai possible. Si la Unió Europea no renuncia als beneficis que obté de la pesca, no podrà mai posicionar-se la part de Marroc, de Sàhara, i aquesta situació en la que se viu a dia d'avui no se desbloquejarà mai. Jo crec, si me permets, que això és qüestió, a veure, ja tornem al defecte de ser jurista. No? I en 2017 i 2018 el Tribunal de Justícia de la Unió Europea sí que se pronuncia, que per mi és determinant, perquè la sentència, vull dir, no són molt llargues, per si algú té interès, però una és de 21 de desembre de 2016 i l'altra és el major regal d'aniversari de la República que ens poden fer 27 de febrer de 2018. Vull dir, per mi són dates clau. I el que ve a dir és, el Marroc i el Sàhara són territoris separats, són territoris independents i l'únic i legítim representant del poble saharaui és el Front Polisari. A mi això me pareix sentar dos bases, sentar per a qui estigui més en el món, dos, vull dir, jurisprudència per a consolidar, me pareix determinant. I el que ve a dir és, i si acuerdo l'anule parcialment, l'anule no, i si acuerdo és nulo de pleno derecho en el que respecta a les aigües del Sàhara Occidental, però el mantinc viu. Ara matisaré aquestes dues sentències. Vale, va. La cosa és que, el tiro d'orelles que fa el Tribunal de Justícia a aquest acord és que no se comptava amb la contrapart, amb la població saharaui. Què fa la Comissió Europea? Envia una comissió a territoris saharauis on el 90% de la població és marroquí i diu, hem consultat a la població saharaui, estan d'acord en que se dura a terme aquest contracte perquè ens beneficia. Quan el 90% de la població que viu ahí són marroquís, quan els saharauis no tenen accés al treball perquè no volen que controlin cap tipus d'indústria clau, quan els saharauis no tenen accés a l'educació perquè no volen que hi hagi una resistència poderosa, una resistència que algun dia pugui anar per vies jurídiques o per vies més legals internacionalment. El que s'ha fet són quatre trampes. Una qüestió, jo he anat seguint des de fa molts anys ja el tema del Sàhara, no? I a banda dels problemes o dels interessos econòmics que crec que evidentment deuen ser una part fonamental del conflicte i també dels geopolítics, etc. Hi ha una qüestió que crec que no l'heu comentat, que és el tema de, crec que és l'origen del bloqueig, o com a mínim l'origen formal del bloqueig, en el tema del referèndum, que és qui té dret a votar en el referèndum. I qui té dret a votar, segons tinc entès jo, haurien de ser els espanyols que encara queden, que tenien carnet espanyol, perquè allò era una província espanyola, i els descendents d'aquells que tenien carnet. Suposo. Per tant, els marroquís que no tenen carnet no tenen dret a votar. I en un sentit, Espanya, l'estat espanyol, té una responsabilitat i té una actitud que no pot obviar, perquè els espanyols són, el govern espanyol és qui ha de dir qui són, qui ha de reconèixer aquests votants. Sí, és un problema dels Estats Units, de França, perquè segurament allà tenen interessos encara postcolonials, antigues possessions, etcètera, com tenen actualment al Marroc
en el tema de la taronja i en tantíssimes altres coses i tal. Però Espanya té un paper allí fonamental, que no pot, no pot oblidar. Hi ha una frase. Què opineu vosaltres sobre, sobre això? Això mateix que acabes de dir, ves i dis-li-ho al govern marroquí. Però és que el cens està fet. Però sí. El cens està fet, el cens està depositat en la sede de Nacions Unides en Ginebra. Però, perdona, passa... però ese censo és de los territorios liberados, de los... Ese cens, ambos, no sé parlar. Creo que... I ese cens se va elaborar en territoris ocupats. Lo que, o sea, agafant com a base els... M'ho va explicar la estructura de territoris ocupats. Lo que passa és que com quan ja quan se va assignar estava ja la majoria de la població en territoris liberals i al final, vull dir, si tu fas una foto en el moment en el que se va aprovar el cens, va ser signat per les parts, hi ha gent que en el moment de firmar estava en territoris ocupats, en territoris liberats, inclús en escampaments. El que passa és que en el cens, tal com està elaborat, és que és un poc complex, entonces estic tractant de buscar les... Però està, o sea, i se cens n'hi ha marroquís que voten, però perquè tenien que complir unes condicions de viure no sé quants anys en el moment de l'elaboració. Vull dir, tenen tots uns... Però el cens està fet. Vull dir, algunes notícies diuen no, és que... No, el cens està fet. I com ha dit Ahmed molt bé, el 91 s'anava a votar. Vull dir, el 91 se tenia que fer el referèndum. Vull dir, per a que te facis una idea, la majoria de les xiquetes que naixeren en el 91, en el 99, en el 91 va ser l'alt del foc. La majoria de les xiquetes que naixeren en el 99 porten el nom de Jurrie, que és llibertat. Vull dir, perquè la gent, o sigui, se ho ve allà fet... I les de 2002, però... Minetsu. Dos coses. La llistat, el fet, o sigui, qui bloqueja això és Marruecos, que no reconeix i se sent. Correcte, però fet està. L'altre, el que tu deies, està fet principalment dels territoris ocupats per una raó. En els territoris lliberats i en els campaments de refugiats no hi ha cap problema, no se confon ningú amb ningú. En els territoris ocupats és on se pot colar un marroquí com a saharabi, entonces per això se va centrar tant en els territoris ocupats, però està fet de tota la població saharabi. Tu, com a persona saharabi, pots anar al registre i demanar la teva targeta de censat en el cens de Nacions Unides. I amb aquest paper pots demanar tot tipus de coses. I ara, si no us importa, tornarem la paraula a Vicent sobre temes que tinguin a veure amb el color. Jo el que estic veient és que, malgrat el color que era sobre l'identitat, sí, exactament, malgrat que vosaltres esteu molt arrelats així, teniu una regla ja molt forta, sí, sí. No? Que, i la, segurament la situació de la població que està als campaments, doncs, no pots desconnectar. No pots desconnectar. Sí, sí, sí. No sé, jo preferiria si tenim paraules. El saharau que viene a España y se queda a la península, el País Valencià, y se queda aquí, si antes era agricultor o ganadero o eso, mantiene la actividad aquí, ¿es esa? ¿O va a tener que buscar otro tipo de actividad? Pues, con ejemplo, sí, pero que saharaus tienen un problema, y es que agricultor en el desert es no. Per començar, no, per respondre, un altre tipus d'activitat, aquí no se te reconeix res, per exemple, hi ha molta gent, moltíssima gent saharaui que ha estudiat a Cuba, que té un títol universitari cubà, i quan venen aquí han de fer una altra cosa, perquè no reconeixen el títol, imagina't, títol cubà, quan vens aquí amb un títol argelià, ja ni te'l ponen. Por ejemplo, la familia de mi madre eran pastores. I on està allà? Pero ¿dónde está? ¿Dónde venía? De los campos entre Teruel y Zaragoza, el campo de romanos, vino más que hay piedras y ovejas. Pero no, pues allí hay un riachuelo, pues si es algo de huerta, ¿sabes? No solen conservar, pero per molta burocràcia que hi ha per mig. Lo primer i lo més difícil és conseguir tenir una situació estable aquí. Però jo també crec que el perfil del que ve
és molt diferent, no? Perquè jo, la gent que conec que és, o gent que ha vingut en la nostra edat, superxicotius, al final te formes i la vida te va portant per diferents camins, o gent que és jove, aleshores té una capacitat d'adaptar-se, una capacitat d'anar transformant-se molt ràpida, jo crec. I, són molt poquetes les persones entre a partir dels 40 anys que vinguen a iniciar una vida. Per lo que parlàvem, per la costum, per la integració, per la manera de viure, així se porta un ritme que tu quan li expliques al Sahrau i només d'explicar-li el cap ja li ha explotat. Vull dir, jo recordo a ma abuela que el primer any d'universitat ell li diu, no, tal, és que jo me'ls a les 6, vaig a la universitat, torne, tinc xiquets per a donar repàs, no sé què, treballo els caps de setmana, i em deia, però i ahir no té cap, ahir no pots fer-te, i ahir no pots fer tal, i vull dir, la dona, clar, la dona intentava encaixar el seu ritme de vida en el meu, i és totalment incompatible, aleshores, o eres una persona que té molta capacitat d'adaptació, o realment ni te planteges, perquè clar, és que des d'ací ho veiem molt fàcil, però no és fàcil gens canviar, deixar tot enrere i vindre i iniciar una nova vida. Vull dir, jo crec que poques coses són tan complexes i més amb el tema que estem tractant, amb els xocs culturals. Vull dir, si per a una persona ja pot ser complicat viatjar de València a Budapest o de València a Barcelona, bueno, no tant, però de Barcelona a París, per a un xicotet xoc cultural des d'un país àrab, des d'un país musulmà, des d'un país en uns campaments de refugiats, així, com a mínim, costós. Però Sahara, si estàs aquí, us sentís alegres? Eh? Us sentís alegres, tenís alegria, o us pesa una losa i... Jo creo que pesa en la medida en la que cada cual y sus circunstancias, quiero decir, a mí me pesa, vale, perdón, que voy a decir, cada school y pesa en el sentido, en las seves circunstancias, a mí ahora mateixa me pesa porque los meus germans son muy menuts, imagina que en el momento en el que ellos comencen a hacer la seva vida, pues a mí me pesará menos porque tinc, vull dir, crec que va molt canviant, no és depèn de no sé si ho compartiu, crec que és depenent de les circumstàncies. Bueno, contestar això, contestar una paraula. Jo li contestaré això. Jo, el que és l'alegria, jo com a individu personal, sí, però no tinc cap carència. Sí, no tinc cap carència. La identitat col·lectiva, però també... Exactament. El problema, quin és? El problema és que la meva identitat no és pròpiament meua, no és sola, és meua. És col·lectiva. I com a identitat col·lectiva de poble, aquesta alegria no pot existir mentre hi hagi una injustícia. És com, jo subyugue tot el meu interès individual al col·lectiu, perquè hi ha una cosa que s'ha de canviar, hi ha una injustícia en la història del poble saharaui que s'ha de canviar. Llavors, mentre aquest pes, aquesta losa estigui ahí, l'alegria total i absoluta i la llibertat i el sentir-te no coaccionat, no condicionat per alguna circumstància externa, no. Però hi ha moments en què tu t'aconseguissis abstraure, aconseguissis una vida pròpiament teua, lliure i alegre. Sí, bon dia i moltes gràcies. Crec que és una sort tindre persones com vosaltres per parlar del fet cultural dins d'una societat i que a més elaboreu un discurs molt clar i molt, en la meva opinió, molt bé estructurat. La meva qüestió és, us demanant un xicotet d'esforç de generalització, com veieu vosaltres la interrelació de cultures diferents dins d'aquesta societat europea, espanyola, valenciana, això que a vegades anomenem multiculturalisme. Sí, però així en el Sahara... No, en general. Vosaltres tenim un avantatge que és esteu en dues cultures. La cultura d'origen saharaui, la cultura així,
parlem molt de les dificultats o les avantatges de la multiculturalitat, de la interacció de cultures en un mateix espai geogràfic. Quina és la vostra visió del problema? Jo personalment tinc molts conflictes amb determinats conceptes. La multiculturalitat moltes vegades no és el que promet. Una ciutat que te ven com a cosmopolita no és realment el que te diuen que és. Per què? Perquè tu t'imagines que una ciutat multicultural, cosmopolita, en què se respira per un cantó l'olor a kebab i per l'altre menjar xinès i per aquí una baguette francesa acabada de treure del forn, realment hi ha gent que acaba de fer tots els productes quan acaba el dia se'n va al mateix punt de partida, cada un a un punt de la ciutat. Això no és una ciutat cosmopolita, això no és una ciutat que ha aconseguit integrar a tots els seus habitants en un únic ent i diguem, deixant de costat el seu origen, els seus costums, les seues formes de dir i d'entendre el món. No. És una manera de fer guetos. En el sentit en el que, o sigui, en tant en qual les ciutats d'avui estiguin construïdes així, per a mi la multiculturalitat no existeix. Una ciutat que aconseguís derribar les fronteres i aconseguir que en un mateix barri, en una mateixa zona, en una mateixa reunió de veïns estiguin per igual xinesos, àrabs, jueus, espanyols, francesos, romanesos, tots junts, per igual, haurem aconseguit una societat verdaderament multicultural. Per què? Perquè s'està nutrint. Contínuament, aquest pati de veïns s'està nutrint uns d'altres i sí que estan creant una nova cultura, una supracultura, que és la unió perfecta de totes aquestes cultures. Però no passa això. Vas a una ciutat i els àrabs, la majoria se reuneixen entre ells i van als mateixos bars, als mateixos barris, i els xinesos és el mateix. No. Segons la meva perspectiva, a què s'ha d'aspirar? Algo que supera tot això. A base d'un dels complexos, els prejudicis, els estereotips i compartir amb els altres, compartir i nutrir-te, estar predisposat sempre a adoptar nous costums d'altres, de societats que per a tu, en principi, no poden ser tan atractius, però no. Anem a entendre què hi ha al darrere. Anem a intentar implicar-nos en les cultures dels altres, intentar fer de nosaltres un ésser amb la major quantitat d'empatia possible, un ésser que per coneixement de totes les cultures que l'envolten és capaç de sentir empatia per tots els individus. Digue'm, Rafael. No, jo penso que pot haver més intervencions sobre aquesta qüestió, que era molt interessant. Perquè... Jo el que volia comentar era també en lo de interculturalitat. Jo he conegut sahrauis que han tingut una parella espanyola o occidentària. No sé si també la pregunta era un poc relacionada en aquest aspecte. Sí. L'intercanvi tal, però... La relació entre cultures en un mateix espai geogràfic. No, però a l'espai geogràfic... Per exemple, més intercanvi que allà en el Sahara, diguem, perquè així hi ha molts sahrauis que s'estableixen. Allà en els campaments venen espanyols i tal, però no s'estableixen a viure. Alguns se quedaran més, altres menys, però tots se n'acaben anant. I així en Espanya, jo pel que he vist, doncs, sí, hi ha algun molt d'intercanvi i tal, i inclús tot ha depengut de conforme segur la persona. Perquè conec a mi és que estarem vivint amb els seus pares sahrauis a Espanya, pues, diguem que ha portat una vida més occidentalitzada que inclús alguns espanyols. Després conec altres sahrauis que estarem així amb família espanyola han preferit mantenir els seus costums i tot ha depengut del tipus de gent que ha tingut. Els que solen vindre així i tal i quedar-se prou de temps, pues, en comparació amb el que és allà en els campaments, sí que comencen a obrir un poc més la ment. I comencen a aplicar certs costums més occidentals i no sé... Que no sempre és una avantatge, eh? Que no sempre és una avantatge, vull dir, no sempre és una avantatge, però així ho tens que fer. Si estàs així, ho tens que fer moltes vegades, des del meu punt de vista, vivim en un capitalisme tan salvatge que és que a vegades no et deixa ni respirar. I allà en el Sahara, doncs, neix... Aquest problema pues, no el té. Tenir un altre millor. Que jo ho compartís, però pense que així en grans termes és compatible sempre i quan se respecti. Vull dir,
Jo no sé si serà la vostra experiència, però jo en ma casa sí que he vist al Sàhara a una família molt respectuosa en les tradicions dels demés, no? En tu espanyol vens a ma casa, vull dir, estàs així, fes el que te doni la gana, vull dir, porta la teua vida, el que tingues que fer, tal. Crec que el problema de tots aquests models de relació entre cultures venen quan tenim una perspectiva de jo vull imposar. Vull dir, crec que sempre, agafant el que comentava Ibra, crec que sempre i quan aquestes relacions se donen des del respecte, des del parlar d'igual a igual, crec que realment se podrà aconseguir societats multiculturals. Ara, quan sí, vale que visques al meu barri, però deixa de fer el ramadan perquè tens mala cara quan et dic bon dia. Vull dir, coses que, com que no afecten al funcionament de la societat, que realment a tu com a individu, a tu com a persona, no t'afecten en res perquè simplement se limiten a l'esfera de la llibertat de l'altre i a tu no te compliquen la vida en res. Jo crec que hasta que tots no fem l'esforç de dir això és el que jo sóc, este xicotet pot és el que jo tinc dins, però te respecte, però tampoc intenta imposar-te res. Vull dir, moltes vegades és que els xiquets venen, no sé, en coses banals per no oferir sentiments de ningú, és que els xiquets venen i van descalços i jo no vull que vagin descalços per dins de ma casa. Pots entendre que aquest xiquet ve del desert i ve d'estar 24 hores, 7 dies a la setmana, 365 dies a l'any, descalç. Vull dir, i traguem aquest xicotet exemple per no endinsar-me més, però jo crec que és tot la base de no intentar imposar. Hem d'aprendre totes de totes, hem de construir i tenim molt que aprendre i molt que avançar, però sempre des d'un respecte i d'un igual a igual. Per exemple, rescatant el que hi havia de la tolerància, no vol dir això que tu, si no estàs d'acord amb un tipus d'ús de qualsevol element cultural o social, no pots criticar-lo. Però des del raciocini, no des de l'odi intestinal. Clar, no des de l'odi intestinal, sinó des de la raó. Per exemple, jo com a saharaui, com a ateo i com a feminista, pues, hi ha coses de cada cultura, sobretot de la cultura musulmana, que critique, però critique des de la raó i des de el meu punt de vista d'home feminista, que creu que hi ha algunes costums i algunes tradicions que estan fent que la dona estigui subjugada de la voluntat de l'home en alguns aspectes, o en quasi tots. Però bueno, doncs jo des de quin punt de vista ho critique? Des del punt de vista racional. Agafe costums culturals occidentals i les critique. Des de quin punt de vista les critique? Des del punt de vista racional. No des de l'alteritat. No des del ells són uns, nosaltres som altres, i jo critique perquè ells són l'alteritat, ells són l'enemic, la confrontació. No. Jo critique elements de totes les cultures que a mi, al meu judici, me resulten repugnables, criticables, corregibles, suprimibles, el que tu vulguis dir. Però si partim ja des de la base de ells són l'alteritat, jo com a alteritat tinc que confrontar, no aconseguirem una síntesi. Al final, el que hi haurà és una part de la dialèctica que s'imposarà a l'altra i suprimirà la seva cultura. En lloc de fer una conversa contínua, una tesi, una antitesi i una síntesi superior a les dues, en la que les dues surten perdent i les dues surten guanyant. Això és el punt de vista. Jo tenia una pregunta, però és que no és un tema de lingüística tan propi. És que em dediqué a la cooperació i volia saber si existia algun projecte de cooperació entre saharauis i palestins, o algun projecte, si quan sí, o alguna iniciativa d'aquest tipus. Bueno, la iniciativa que més o menys s'està intentant portar a terme és... En Palestina porten molt de temps amb el BDS, i en el Sàhara sí que estaven fent rotllo un BDS, però no com el de Palestina, que el de Palestina està triomfant molt.
Què és BDS? Bloqueig, boicot, sanció i desinversió. Que és una iniciativa que ho estan portant així molts països europeus, bueno, internacional. També és que el moviment de Palestina té més arrel internacional que el propi moviment sahrauí, que se limita a Espanya i poc més. A veure, la teva pregunta exactament he de contestar. Segons el meu coneixement, no, directament. Entre palestins i saharauis, cooperació entre les dues nacions, no. Que és un error gravíssim. Que a nivell individual les persones, i parlo al meu nivell, pense que tenint una trajectòria tan similar, tan calcada l'una i l'altra, s'ha de dur a terme una acció conjunta per denunciar les mateixes violacions de drets humans, l'apartheid que pateixen els dos països, l'expulsió dels seus postos d'importància, l'expulsió de sistemes educatius, l'expulsió de la feina, tot ha de ser conjunt, sí que ho pense. Que no s'està fent? No. Que és un error? També. Que s'ha de fer més per a remar tots en conjunt? Sí. Però per lo calcades que són les dues situacions. Una potència estrangera que invadeix, que provoca un genocidi a dia d'avui i que perpetua una violació constant de drets humans, que tot el món fa, se tapa els ulls i aquí no passa res. Sí. Sí que han participat, vull dir, però no és, un, és més el que comentava Ibra, més a nivell individual, perquè jo sí que, vull dir, sí que he participat en actes, sí que he donat alguna xerrada i això, i han participat palestins, però és el que diu ell, és o perquè tu els has buscat perquè tenien unes històries similars o perquè des de l'organització d'aquest esdeveniment han tingut a bé juntar les causes, però jo crec que coincidís plenament amb ell i crec que tenim molt que aprendre. Però molt, més que res perquè, vull dir, jo crec que una de les vies de futur que més ens pot beneficiar, que més puguem tindre obertes, és el tema de les empreses. Vull dir, és totalment d'aixina i poderoso caballero don dinero. Vull dir, en el moment en el que no exista rentable estar expoliant, o en el moment en el que prenguin consciència de que ningú els ha dit que no pesquen a les costes del Sahara Occidental, simplement se'ls ha dit canvieu d'interlocutor, perquè ningú els ha dit no negocis en el frontalisme, no, ojalà demà tinguera 700 ofertes damunt la taula, no? Llavors jo crec que tenim molt que aprendre, que ens porten moltíssims anys d'avantatge. Ahir el que passa també en lo de Palestina, i crec que jo és des del meu punt de vista, és que també està clavat Marroc. Marroc com a país àrab sempre ha apoyat a Palestina, també tinc un contacte amb Israel, però sí que han estat dins la Lliga Àrab que històricament els han ajudat. I això crec que jo, que el Frente Polisari no li ha semblat molt bé el tindre que estàs en un lloc on, com és la Lliga Àrab, on Marroc té molt de pes, junt amb Aràbia Saudí, que també és un altre enemic. Posicionament contrari, digue'm. Bé, doncs, si us sembla bé, acabem així, si no teniu més preguntes. Moltíssimes gràcies a totes i a tots per haver vingut, per haver participat, i especialment a Alba i Tanguin i Ahmed. Moltes gràcies, de veres, ho heu fet molt també, molt interessant, i ens heu obert els ulls un poc a les vostres realitats individuals i col·lectiva. Moltíssimes gràcies.